Misteri de Market Basing. Pensant-ho bé, no hi ha res com el camp, no el sembla? Va dir l'inspector Japp, aspirant amb força l'aire pel nas i expel·lint-lo per la boca de manera correcta. Poirot i jo assentiren cordialment. Va ser idea de l'inspector Japp que passàrem els tres el cap de setmana en la xicoteta població de Market Basing, enclavada en meitat del camp, perquè quan no estava de servei, Japp es mostrava com un botànic entusiasta i discursejava sobre diminutes floretes que tenien llargs noms en llatí, que el bo de Japp pronunciava d'una manera molt enrevessada, certament, amb un entusiasme que no posava en cap dels seus casos policíacs. Ací ningú ens coneix, ni coneixem a ningú. Això era veritat fins a cert punt, perquè la gent local acabava de ser traslladat d'un poble distant 15 milles de Market, on un cas d'enverinament amb arsènic l'havia posat en relació amb l'inspector de Scotland Yard. No obstant això, com va reconèixer amb evident plaer el gran home, la circumstància va augmentar el bon humor de Japp i quan ens assèiem els tres a desdejunar en la saleta de la fonda ens sentíem animats de debò. El pernil, els ous, eren excel·lents. El cafè no era tan bo, però podia passar i estava bullint. Això és vida, senyors, va exclamar Japp. Quan em retire, adquiriré una finca en el camp. Desitge perdre el crim de vista, això és. Le crime, il est partout, va observar Poirot servint-se una bona llesca de pa i mirant amb les celles frunzides a un teuladí impertinent que acabava de parar-se en l'ampit de la finestra. «Doncs, senyor», va dir Japp estirant-se, «crec que encara em queda lloc per a un altre ou i per a un o dos trossos de pernil. I a vostè, capità?» «Sí, i a vostè, Poirot?» Aquest va moure el cap. «No cal omplir l'estómac», va reposar, «perquè el cervell es negarà a funcionar». «Doncs jo pense arriscar-me», va contestar Japp rient. «El tinc molt gran. A propòsit, està engreixant, monsieur Poirot. Miss, una altra ració de pernil amb ous». En aquest moment, un cos massís va bloquejar la porta d'entrada. Era l'agent Pollard. «Perdó si interromp, inspector», va dir, «però desitge que m'aconselle vostè». «Estic de vacances», va dir Japp precipitadament. «No em dóna treball. De què es tracta?» «D'un cavaller que habita en Lake Hall. S'ha disparat un tir al cap». Supose que haurà sigut per deutes o per una dona. És l'usual. Lamento no poder ajudar-lo, Pollard. El cas és que no ha pogut executar el fet ell sol. Així ho creu el doctor Giles. Japp va deixar la tassa damunt del plateret. Que no ha pogut suïcidar-se ell sol? Què vol vostè dir? És el que afirma el doctor, va reposar Pollard. Diu que és totalment impossible. Eixa mort el deixa perplex, perquè tant la porta com la finestra de l'habitació estan tancades per dins amb clau i forrellat, però s'aferra a la seva opinió que el cavaller no s'ha suïcidat. Això va resoldre la qüestió. Ous i pernil es van deixar a un costat i pocs minuts després avançaven tots a bon pas en direcció a Lake Hall, mentre Japp dirigia ansioses preguntes a la gent. El nom del difunt era Walter Proteu. Era un home d'edat madura i era una mica retret. Va arribar a Market Basing 8 anys enrere i va llogar la casa, bella mansió, quasi derruïda, desbaratada, vivint en una ala, atès per la majordoma que havia portat amb ell. Aquesta es deia Miss Clerk i era una dona superior a la que tot el poble considerava. Mr. Protect tenia hostes arribats al poble feia molt poc. Mr. i Mistress Park, de Londres. Aquell matí, Miss Clegg havia tocat a la porta de l'habitació del seu amo i en reparar que estava tancada es va alarmar i va cridar a la policia i al metge. L'agent Pollard i el doctor Giles van arribar a un temps. Els esforços units van aconseguir tirar a terra la porta de roure del dormitori. Mr. Protheroe va aparèixer estès al terra.
presentava un tir al cap i tenia agafada la pistola amb la mà dreta. Era evident que es tractava en realitat d'un suïcidi. No obstant això, en examinar el cadàver, el doctor Giles va quedar visiblement perplex i finalment es va emportar a la gent a part i li va comunicar el motiu de la seva perplexitat. Pollard va pensar al punt en Japp i, deixant el doctor a la casa, va córrer a la fonda per avisar-nos de l'ocorregut. Quan concloia el seu relat, arribàvem a Lake House, edifici immens, desolat, envoltat d'un jardí descuidat. Com la porta estava oberta, vam passar al vestíbul i d'aquesta una sala de la qual eixia soroll de veus. En la saleta vam trobar reunides 4 persones. Un home vestit ostentosament, amb cara desagradable, que en va inspirar sobtada antipatia. Una dona de tipus semblant, encara que guapa d'una manera vasta. Una altra dona, vestida de negre, i una mica separada de la resta, a la qual vaig prendre per la majordoma. I un cavaller alt, vestit d'esport, de semblant franc, que semblava imposar-se a la situació. El doctor Giles, va dir l'agent, el detectiu inspector Japp, de Scotland Yard, i 2 amics. El doctor ens va saludar i després va fer la presentació de Mr. i Mistress Parker. Després van pujar darrere d'ell l'escala. En obediència a una senyal de Japp, Pollard es va quedar en la saleta com per a guardar la casa. El doctor, que ens precedia, ens va fer recórrer un corredor. Al final vam veure oberta una porta. De les seues frontisses penjaven encara diverses estelles i la resta estava pel sol. Vam entrar en aquella habitació. El cadàver seguia tombat a terra. Mr. Prodirey era un home d'edat mitjana, de cabell gris en les temples. Portava barba. Japp es va agenollar al seu costat. «Per què no el van deixar com estava?», va grunyir. El doctor es va enconxir de muscles, perquè van creure que es tractava d'un cas senzill de suïcidi. Va exclamar Japp. «La bala ha entrat al cap per darrere de l'orella esquerra». «Precisament», va reposar el doctor. «És impossible que es disparara el tir ell sol. Per això hauria tingut, abans de res, d'envoltar-se el cap amb el braç». No obstant això, van trobar la pistola a la seva mà? A propòsit, on està? El doctor li va indicar amb un gest la taula veïna. Tampoc l'agafava, va manifestar. La tenia en la palma, però no l'empunyava. Degueren posar-la en ella després, va dir Japp, que examinava l'arma. Només hi ha un cartutx buit. Traurem les empremtes dactilars, però no espere trobar més que les seues, doctor. Fa molt que ha mort, Mr. Protheroe? No puc precisar l'hora amb exactitud com aquests metges meravellosos de les novel·les de detectives, inspector, però ha de fer unes 12 hores. Poirot no s'havia mogut. Es mantenia pegat a mi, veient el que feia Japp i escoltant les seues preguntes. De tant en tant, no obstant això, ensumava l'aire delicadament com si es sentira perplex. Jo el vaig imitar sense descobrir res d'interès. L'aire pur no feia olor de res. Amb tot, Poirot l'ensumava com si el seu nas sensible percebera alguna cosa que s'escapava de la seva intel·ligència. En separar-se Japp del cadàver, Poirot es va agenollar al seu costat. La ferida no va semblar despertar el seu interès. Primer vaig suposar que examinava els dits de la mà amb què el difunt havia empunyat la pistola, però de seguida vaig veure que era un mocador, ficat a la mànega de la jaqueta grisa fosc que li cridava l'atenció. Finalment, es va posar dret sense separar els ulls d'aquella peça. Japp el va cridar perquè els ajudara a alçar la porta. Jo vaig aprofitar l'ocasió per agenollar-me i agafar el mocador, que vaig examinar minuciosament. Era de blanc ambrany, dels més corrents, però no ostentava taques de sang ni de cap tipus, per la qual cosa, decebut, vaig tornar a deixar-lo on estava. Els altres van alçar la porta i van buscar en va la clau. Això aclareix la qüestió, va manifestar Japp. La finestra està tancada i atrancada. L'assassí degué eixir per la porta que va tancar amb clau
i es van portar aquesta perquè cregueren que Mr. Proteroe s'havia suïcidat. Segurament no va creure que la trobaríem a faltar. Està d'acord, Monsieur Poirot? Sí, estic d'acord, però hauria sigut més senzill i millor lliscar la clau per davall de la porta. D'aquesta manera, hauria semblat que havia caigut del pany. Ah, bé, no cal confiar que a tothom se li ocorreguen idees tan genials com aquesta. Si s'haguera dedicat a criminal, haguera sigut el terror de la societat. Desitja fer alguna observació, Monsieur Poirot? Poirot semblava trobar alguna cosa en falta, o així m'ho va semblar. Després de donar una ullada al seu voltant, va dir en veu baixa. Sembla ser que aquest cavaller fumava molt, senyors. Era cert. Igual la llar com un cendrer col·locat sobre la taula estaven bastant replets de burilles de cigar. Degué fumar 20 cigarrets almenys a nit, va dir Japp. Així dient, es va inclinar per examinar el cendrer. Són tots de la mateixa classe. Els ha fumat la mateixa persona. El fet no té res a particular, Monsieur Poirot. No he suggerit que ho tinguera, va murmurar el meu amic. Ah, què és això? Japp va agafar un xicotet objecte lluent que estava al costat del cadàver. És un bessó trencat. A qui pertanyerà? Dr. Giles, fas el favor d'anar a la recerca de la majordoma. I què fem dels Parker? Perquè Mr. Parker té treball a Londres. No ho sé. Haurem de passar-nos sense ell. Encara que en vista del caire que prenen les coses, el necessitem així també. Enviem a la majordoma i no permeta que els Parker se li despisten. Van entrar així al matí? El doctor va reflexionar un breu moment abans de contestar categòric. No, es van quedar en el corredor mentre entraven Pollard i jo. Estaven segur? Seguríssim. El doctor va marxar a complir la seva missió. És un bon home, va dir Japp, amb aire d'aprovació. Aquests metges esportistes solen ser persones excel·lents. Bé, qui li haurà pegat el tir a aquest pobre senyor? A més d'ell, hi havia 3 persones més en aquesta casa. No sospite de la majordoma, perquè en l'espai de 8 anys ha pogut matar-lo no una, sinó 100 vegades. Però quina classe d'ocells seran aquests Parker? Resulten una parella poc simpàtica. En aquest moment va aparèixer Miss Clegg. Era una dona flaca, escorreguda, de cabells grisos que portava partits en el front. Tenia uns modals molt naturals i tranquils. De la seva persona emanava al mateix temps un aire d'eficiència tal que inspirava respecte. En resposta a les preguntes de l'inspector, va explicar que portava 14 anys al servei del difunt, que era amo generós i considerat. No coneixia Mr. ni Mistress Parker, els que havia vist per primera vegada 3 dies darrere. Era indubtable, en la seva opinió, que ningú els havia convidat, perquè la seva visita va semblar desagradar al senyor. El bessó trencat, que Japp li va ensenyar, no pertanyia a Mr. Prohero. Estava seguríssima d'això. En interrogar-la sobre la pistola, va reposar que sabia que el senyor posseïa, en efecte, una arma de foc que guardava baix clau. Ella la va veure una vegada, però no es va atrevir a afirmar que fora la mateixa que li mostraven. No va escoltar el tret la nit anterior. El fet no tenia res d'extraordinari, perquè la casa era gran i atrotinada, i perquè igual la seva habitació que la reservada al matrimoni Parker es trobaven a l'altre costat d'ella. Ignorava a quina hora es va retirar Mr. Prothero a descansar. Quan ho va fer ella, a les 9:30, el va deixar alçat. No tenia per costum ficar-se al llit d'hora. Per regla general llegia o fumava fins a una hora avançada. Era un gran fumador. Poirot va interposar així una pregunta. Dormia el senyor amb la finestra oberta o tancada? Miss Clegg va reflexionar un instant. Crec que amb la finestra oberta, si no recorde malament, va dir després. Perquè ara està tancada. Com s'explica vostè el fet? No sé, potser va sentir algun corrent d'aire i la va tancar per això. Japp li va dirigir encara diverses preguntes i a continuació la va acomiadar. Després va parlar per separat amb els Parker. Mistress Parker plorava. Mr. Parker va optar per fanfarronejar i insultar-nos. Deixant a Pollard en custòdia de la propietat, va córrer al poble i va demanar comunicació amb la caserna general de policia. Poirot i jo vam tornar a la fonda.
Està molt callat, li vaig dir al meu amic. No li interessa el cas? Au contraire, m'interessa extraordinàriament, però em deixa perplex també. El motiu del crim és poc clar, vaig dir pensatiu, però estic segur que eixos Parker són persones dolentes. No obstant això, la falta de motiu, que apareixerà més endavant sens dubte, tot està en contra seua de manera manifesta. Japp ha passat per un alt detall malgrat ser molt significatiu. Jo el vaig mirar ple de curiositat. Poirot, què es porta entre mans? Vaig interrogar. Què tenia en la mànega el difunt? Un mocador, precisament, un mocador. Els marils es col·loquen en la mànega, vaig observar pensatiu. Excel·lent observació, Haskins, a pesar que no és la que esperava. Té alguna cosa més a dir? Sí, no deixo de pensar en la intensa olor de fum de cigarret, però jo no vaig notar cap olor, vaig respondre meravellat. Ni jo tampoc, Chegamí. El vaig mirar amb gravetat. Mai no sé si parla de broma o de debò, però aquesta vegada em va semblar que no feia broma. La investigació es va verificar l'endemà passat. Entretant, va sorgir a la llum una prova més. Un rodamont va admetre que havia saltat la tàpia del jardí de Lake House, on dormia amb freqüència en la caseta de les eines, que es quedava sempre oberta. Aquest home va declarar que a les 12 de la nit va escoltar veus en una habitació del primer pis. Una demanava diners, l'altra li negava de manera irada. Ocult darrere d'un arbust va veure a dos homes passar i repassar per davant de la il·luminada finestra. Un el coneixia bé, era Mr. Protheroe. L'altre li era desconegut, però la descripció coincidia totalment amb Mr. Parker. Estava clar que els Parker havien anat a Lake House per a fer víctima d'un xantatge a Protheroe, i quan més endavant es va descobrir que el seu verdader nom era en realitat Wendover, extinent de l'Armada, i que va estar relacionat en 1910 amb l'explosió del creuer Merithoe, el cas es va aclarir ràpidament. Parker, que sabia el paper exercit per Wendover, li va seguir els passos i li va demanar diners a canvi de mantindre la boca tancada. Però l'altre es va negar a donar-li'l. En el curs de la disputa, Wendover va treure el revòlver. Parker li'l va arrencar de la mà i va fer foc, tractant després de donar al crim l'aparença d'un suïcidi. Parker va ser portat a judici reservant-se la defensa. Nosaltres vam assistir als procediments del tribunal. En eixir, Poirot va bellugar el cap. «Així ha de ser», va murmurar. «Sí, així ha de ser, no és possible demorar-se». Va entrar a correus i va escriure unes línies que va enviar per missatger especial. Jo no vaig veure a qui anava dirigida la nota. Després vam tornar a la fonda, on ens allotjàvem des d'aquell memorable cap de setmana. Poirot anava i venia sense parar des del fons de l'habitació a la finestra. «Espere visita», em va explicar. «M'hauré equivocat?» «No, no és possible. No, ací no està». I amb no poca sorpresa per part meua vaig veure entrar a Miss Clegg a l'habitació. Em va semblar menys serena que de costum, i arribava panteixant, com si haguera vingut corrent. Vaig veure brillar la por en els seus ulls quan va mirar a Poirot. «Mademoiselle», li va dir amablement el meu amic, «he endevinat veritat?» Ella va semblar indecisa i va esclatar en un plor per tota resposta. «Per què va fer això, per què?», va dir suavement Poirot. «Perquè l'estimava molt», va reposar ella. «Jo el vaig cuidar des de la infància. Oh, tinga pietat de mi. Faré per vostè tot el que siga possible, però no podia permetre, comprengueu, que penjaren a un innocent per privall i desagradable que puga ser». «Miss Clegg», va dir en veu baixa. «Potser jo tampoc ho hauria permès al final. Faça el que et jutge convenient». Després, posant-se en peus, va eixir de l'habitació. «El va matar ella?», vaig preguntar atordit.
Poirot va somriure i va moure el cap. Es va suïcidar ell, va replicar. Recorda que portava el mocador en la mànega dreta? Perquè això em va revelar que era esquerrà. Tement, després de la borrascosa entrevista amb Mr. Parker que es fera públic el seu delicte, es va suïcidar. Al matí, en anar a cridar-lo, com de costum, Mesclec el va trobar mort. I com segons acaba d'escoltar, el coneixia des de xiquet, es va omplir de còlera contra els forasters que l'havien empentat a tan vergonyosa mort. Els considerava com els seus assassins i de sobte va veure la possibilitat de fer-los patir pel que havien fet. Únicament ella sabia que Rotheroe era esquerrà. Va passar, doncs, la pistola a la seva mà dreta. Va tancar la finestra, va deixar caure a terra els tros de besó que havia trobat en una de les habitacions de la planta baixa i va eixir tancant la porta i emportant-se la clau. Poirot va exclamar en una explosió d'entusiasme: «És vostè soberbi, i tot això només per mitjà d'un simple mocador. I pel fum del cigarret. Si la finestra haguera estat tancada i fumats tots aquells cigarrets, l'habitació haguera estat impregnada d'olor de tabac. En comptes d'això, l'aire era pur i així vaig deduir que l'acte de la finestra havia estat oberta durant tota la nit i que únicament es va tancar al matí, la qual cosa em va brindar una sèrie d'interessants reflexions. No encertava a concebre, sota cap classe de circumstàncies, que el criminal desitjara tancar la finestra. Per contra, guanyava deixant-la oberta per a simular que el criminal s'havia escapat per ella. Si la teoria del Rodamón deixava de tindre èxit, la declaració del Rodamón va tindre a confirmar les meues sospites, perquè d'estar la finestra tancada no hauria sentit la discussió. Esplèndid! I ara vol una tassa de te? Ha parlat vostè com a bon anglès, va contestar Poirot, sospirant. Jo preferiria un refresc, però no crec probable que n'hi haja.